please. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per estar aquí. També em toca excusar la presència del director general, el senyor Joaquim Claveguera, que està en una altra reunió i que una mica li feia la representació i també tenia l'encàrrec de la Marta Ferrer de fer una mica la contextualització del programa de mediació i reparació penal. Abans de tot, per això sí que jo també volia agrair tant a la Fundació AGI i als seus professionals, així com a la Universitat de Lleida, el poder avui presentar aquesta recerca. Els professionals, sobretot, perquè en un moment donat vam confluir tres recerques alhora i sé que va ser molt dificultós perquè ja no sabíeu què estàveu oferint i, per tant, s'agraeix l'interès i la posada i dels resultats ja en parlarem amb el professor i amb les seves col·laboradores, l'Aina i la Patrícia. Sense més, tampoc ens volem allargar gaire perquè l'objecte d'interès és de la recerca i no anar més enllà del que és una explicació teòrica del programa que molts de vosaltres ja coneixeu, però sí que us volíem fer una pinzellada de quin ha estat el nostre passat, quin és el nostre present i cap a on volem anar, no? I que tot això va sumant i ajuda. I una mica per contextualitzar-vos, l'àrea que dirigeixo, que és l'àrea de reparació i atenció a la víctima, neix d'aquest interès del Govern de la Generalitat de donar cobertura a tots els dos actors del procés penal, que són les víctimes i les persones infractores o agressores, i per tant coordinem i dirigim els programes de les oficines d'atenció a la víctima del delicte, els programes d'assessorament tècnic penal i el programa de mediació i reparació penal. Està posat així expressament perquè conflueixen. Moltes víctimes que tenim a les oficines també passen pel programa d'assessorament tècnic penal i també passen pel programa de mediació i reparació penal i, per tant, són vasos comunicants, no són compartiments estancs. Com tots vosaltres sabeu, i si no faig una pinzellada, el nostre programa es distingeix d'altres programes de mediació en què som un servei de caràcter públic, gratuït i voluntari, que en principi un règim pel principi de confidencialitat, que el duem a terme en seu judicial i que des de sempre ha estat gestionat per un contracte de servei de gestió pública que des del 2011 ha estat adjudicat a la Fundació AGI. Quina ha estat la nostra història? Com ha dit el director, vam començar l'any 98 com una experiència pilot a partir de l'experiència que tenien els nostres companys de justícia juvenil amb el programa de mediació i per tal incorporar totes les recomanacions i directives europees. I en tot aquest procés d'experiència pilot, en el 2006, arran de tota la consolidació, esdevem un programa en marc i esdevem el nom del programa de mediació i reparació penal. A partir del 2007 fins al 2010 comencem a iniciar nous projectes i la seva implicació. Entre d'ells està el projecte del protocol amb els òrgans judicials, es crea un protocol específic amb la judicatura tant en la fase d'instrucció com la fase de sentència com la fase d'execució. Entre d'altres coses, el que perseguíem era la implicació d'aquests òrgans judicials, el no tenir un marc legal que ens regulés i que les víctimes tinguessin un paper clau en tot el procés penal i donar-los veu i vot. Això va facilitar que augmentessin significativament les demandes i que es anessin adherint als òrgans judicials en aquest protocol i que fóssim un referent. Un altre punt que també, i en el marc on ens situem, que amb tot el que era la Secretaria de Serveis Penitenciaris, Rehabilitació i Justícia Juvenil i amb la col·lecció que teníem amb els nostres companys de centres penitenciaris, veiem que també és clau que dins dels centres penitenciaris tinguin veu i vot les víctimes, que són també les grans oblidades del sistema, i s'inicien dues experiències també consolidades a hores d'ara en el centre penitenciari de joves, perquè era una població jove en la qual podíem valorar que es podia fer una incidència i una rehabilitació d'aquella persona i un treball més fi, i amb el centre penitenciari Ponent com una experiència, perquè a més també havia començat alguna recerca també a la Universitat de Lleida en temes de reparació, de veure en població penada i preventiva que fos amb edat adulta. Bàsicament,
Si veieu també la gràfica, en aquests moments claus vam començar l'experiència amb 17 demandes i l'any passat vam acabar amb una incidència de 1.519 demandes. A hores d'ara estem amb un 12% més de demandes que l'any passat, per tant, jo crec que ens situarem amb les 1.600. O sigui, és un programa que realment està consolidat, així com la finalització dels mateixos. També en aquest període augmentem els professionals, no és que haguem augmentat gaire, però sí que es van augmentar amb 2 professionals més i es crea un equip independent de la resta. Fins ara estava incorporat tot dintre del programa d'assessorament tècnic penal, funcionaven diferents, però sí que a partir del 2007 es crea un equip independent amb el seu coordinador i amb tota una creació amb la gestió de base de dades i d'expedients i es dona cobertura a tot el territori de Catalunya. Actualment, des del 2011, com he dit abans, tenim un nou contracte de gestió amb la Fundació AGI, que és la que executa el programa sota la supervisió del Departament de Justícia, i estem en tota la revisió i actualització dels processos i de la metodologia i volem crear, i estem en ello, fent nous projectes que us en farà 5 cèntims la Sònia. Jo soc la coordinadora del programa de mediació i, com ha dit la Lídia, us faig 5 cèntims d'on estem ara. Molt lligat al que escoltareu ara de la recerca del doctor Tamarit. Quan neix el programa de mediació i reparació penal en adults, ho fa a través del primer programa de mediació, que és en justícia juvenil. I com a tal el que fa és centrar les seves primeres actuacions en avaluar la viabilitat de la persona denunciada, imputada o penada. I això es fa amb l'objectiu de protegir a la víctima. És a dir, si l'imputat no vol participar o no està preparat per fer-ho, no anirem a molestar la víctima. I això ho fem durant molts anys. El que succeeix és que amb l'experiència de l'equip, la casuística que ens trobem i sobretot la influència de les experiències que hi ha a Europa on la víctima té un paper fonamental, es canvia el focus i arribem al moment on estem ara. Actualment, no comencem per l'imputat, podem començar per l'imputat, pel denunciat, per la víctima o conjuntament per les dues parts. I això depèn de diverses coses. Una pot ser que ens derivin els òrgans judicials. Quan un òrgan judicial ens deriva un cas de mediació, aquest cas és assignat a un mediador o una mediadora que valorarà, segons la documentació judicial i les necessitats del cas, per qui començar. Si aquest ofici, a més, ve per un tema d'exparella, és a dir, un tema d'incompliment, ja sigui de règim de visites o de pensions d'aliments, molt habitual actualment, el que farem és començar de manera conjunta. És a dir, les dues parts són citades alhora per donar la mateixa informació alhora a la persona denunciada i a la persona denunciant. Pot passar també que la sol·licitud de mediació ens arribi des de les pròpies parts, ja sigui la part denunciada o la part denunciant. Llavors, aquí veurem primer és a la persona que fa la sol·licitud. I finalment, pot ser que aquest cas ens arribi des dels centres penitenciaris, com ha explicat la Lídia. Fins a dia d'avui havíem treballat d'una manera determinada amb els centres penitenciaris. Cadascú té un protocol, ponent té un, joves en té un altre. Uns treballem inicialment amb una sessió informativa a un grup de gent, a un grup d'interns, i els altres de manera més individualitzada, com és en el cas de joves. El que sí que comparteixen tots és que pràcticament el 95% dels casos treballem amb preventius. Què ens hem trobat a dia d'avui? Que és molt difícil que aquests casos que treballem des de presó, derivats des dels equips de tractament, tinguin viabilitat. Això vol dir que una de les dues parts no accepta participar o el tècnic mediador decideix que una de les dues parts no està preparada per fer-ho o les dues. Per què succeeix això? Ens hem adonat que la situació en la que es troben les parts és molt important. Els interns es troben en situació preventiva i els beneficis associats al procés de mediació que estan inclosos en el possible judici oral, o no possible no, judici oral que s'esdevindrà, estan allà. I estan allà influint massa el procés de mediació. Per part de la víctima, ens hem adonat que la víctima requereix una resposta per part del sistema. I aquesta resposta es diu judici oral i possible condemna. Arribat a aquest punt, el que hem fet és valorar com podem treballar de manera diferent per tot el que sabem, i una mica també és el que ens està il·lustrarà ara el doctor Tamarit. I el que hem fet és treballar en un protocol pilot, en el cas del Centre Penitenciari de Joves, que treballarem directament amb població penada. Població penada que es trobi
preferiblement treballant en un programa específic. És a dir, que estiguin treballant dos elements claus en el tema de la mediació, que són la responsabilitat i l'empatia amb la víctima. La derivació ens la farà el propi equip multidisciplinar de tractament, que valorarà quins casos són sensibles a la mediació. I el que farem serà, per garantir aquest protagonisme que requereix la víctima, aquesta escolta que la víctima vol, el que farem és que un mediador atendrà al penat, farà una entrevista amb el penat per avaluar la viabilitat i l'altre mediador o mediadora parlarà amb la víctima, anirà a fer una entrevista amb la víctima. Dos camins en paral·lel. Si les dues parts volen, el que treballarem serà des de la comediació, garantint que no hem parlat primer amb l'imputat i després hem anat a veure la víctima com està succeint fins ara. Aquest protocol pilot l'iniciarem al gener del 2014. Tenim un altre protocol molt interessant, establert ja i funcionant, amb el jutjat penal número 21 de Barcelona. Aquest protocol el que estableix és que els dos jutges que ara mateix tenim al penal 21 ens deriven casos que consideren susceptibles de venir al programa amb uns criteris que hem establert i el que fem és pactar un dia en el que citen a tots els penats i treballem via l'oferiment, és a dir, aquell dia, equits, nosaltres presentem el programa al penat. Però prèviament hem contactat amb la víctima. Si la víctima vol participar, oferirem el programa. Si la víctima no vol participar, ja no oferim el programa. I llavors el que fem és això, també treballar primer amb la víctima, després amb el penat i treballar conjuntament. Són les dues línies noves que tenim ara al programa i que esperem que tirin endavant, ja que així ho avala l'experiència europea. I ara sí, ja us deixem amb el doctor Tamarit. Ai, no, perdoneu, falta una última. Ja només per acabar, i què és el que tenim i què fem, què hem de fer i què ens ve. Bueno, sempre ens va bé i amb la subdirecció sempre analitzem molt les coses des de l'anàlisi d'AFO en tots els àmbits i en mediació doncs no podíem ser menys i així una cosa molt senzilla però sí que dona molta visibilitat, no? Com a fortalesa del programa, i és el que sempre diem, és que ja tenim una experiència sòlida i consolidada, som pioners i ja portem molts anys en aquest camp. Tenim molt suport i s'utilitza molt per part de les autoritats judicials. La Sònia ara ja també estàvem comentant que a hores d'ara gairebé un 100% d'òrgans judicials estan fent ús del programa. Si tenim en compte que no hi ha un marc legal vigent, és una dada important. Vam començar amb 5 o 6. Vale? I tal i com veiem, amb diferents recerques, pues, hi ha una satisfacció per part de les parts i que després el doctor Tamarit ens ho explicarà. Quina debilitat tenim en aquest moment i que bueno, s'ha de ser conscient d'això és que, evidentment, hores d'ara encara no tenim un marc legal que ens doni aquest marge i aquest enquadrament i que ens doni aquesta cobertura. Ens succeeix que els òrgans judicials, els jutges, es mouen, van canviant d'òrgan judicial i el que avui tenim a Hospitalet, demà el tenim a Berga i de cop i volta Hospitalet, que anava molt bé, ha baixat, però llavors ens puja a Berga. Bueno, això fa que estem una mica depenent de per on es mouen i això també fa que no puguem, tot i que intentem donar cobertura a tot el territori, en aquests moments tampoc es disposa de tots els recursos materials i humans que a hom li agradaria tenir. ¿Vale? Quines possibles amenaces tenim en l'horitzó? Com sabeu, s'estan fent tota una sèrie de reformes a nivell legislatiu. Teniu en marxa un avantprojecte de codi penal on per primera vegada s'inclou la mediació. Tenim un avantprojecte de llei orgànica de l'Estatut de la víctima on s'inclouen els programes de justícia reparadora, tal com diu la directiva europea, recentment aprovada en el 25 d'octubre del 2012. Tenim en marxa també la reforma i el que serà el nou codi processal penal, que és la reforma de la llei d'enjudiciament criminal, on dediquen tot un capítol a la mediació. Per tant, a veure, tenim marc legal que ens d'això, però que pot ser que aquest marc legal ens obligui a canviar el model que nosaltres ara tenim i que creiem que funciona i que ens funciona bé. I, per tant, ojo, que hem de poder dir la nostra. ¿Vale? I un altre fet que, és, bueno, que ens afecta a tots, no només al programa, és la crisi econòmica que sempre pot decidir en un moment donat que la decisió sigui que no continuem o que doncs, fins aquí, i això és el que hi ha. Oportunitats.
amb totes aquestes reformes en el moment d'ara i com s'estan plantejant, el programa està preparat a nivell tècnic i a nivell de qualitat per tirar endavant, o sigui, no ens espanta, i és una referència cap a altra la resta de l'estat espanyol i també a nivell europeu estem participant en diferents projectes, no tenim gaires coses a envejar amb altres països europeus, a la resta de l'estat ens estan venint i ens estan preguntant com ho estem fent i per tant penso que això és un poder en alça i més amb aquestes recerques que tenim. I per part nostra, agrair-vos estar aquí i al doctor Tamarit per tota la feina que ens heu fet i que realment els resultats, que també els sabem, són molt positius. Moltes gràcies.